Són dos quarts i gairebé 5 d'onze del matí. Continuem acompanyats en aquesta part final de la tertúlia del Sabino Quadra, que ens presenta aquest llibre. De fet, el presenta en aquesta tarda, no? Sí. Crec que li presenta David Fernández, de la CUP, que ha fet el pròleg. Eh, no? David ha eixit el pròlog de llibre sí i iva a estar convívio a la presentació en l'Euskal Etxea avui a la tarde a les 7 de la tarda juntó amb els de l'editorial, la gent de l'editorial de Icaria. La seva intervenció abans d'anar a publicitat havia despertat ganes de de preguntar centrada sobretot en el en el moment que viu ah eh, el, el procés final, que sembla el procés final de de la lluita armada d'Eta. no? És a dir que No, jo era per a canviar el tercio. Jo lo que le quería preguntar era ¿Cómo como, como veis desde Amayur, que la has definido como una fuerza de izquierda y soberanista, uh, el proceso que, que se está viviendo en, en Cataluña uh, en estos momentos y ante la inminente, uh, como sabes, en el Congreso de los Diputados, pues uh, en los próximos días el diputado... eh la iba la Marta Marta Rubira, Jordi Turull i Joan Arrera. Rubira i Joan Herrera van a defender el traspaso de competències de uh -huh. de la consulta a Catalunya y cómo ve cómo se ve desde Mayur, porque no tenemos como mínimo esa perspectiva desde aquí. Cómo se ve desde Mayur el proceso que se está viviendo en Catalunya de cara a la consulta soberanista uh -huh. y vuestra posición al respecto. ¿Cómo lo veis desde ahí? Bueno, pues nosotros lo estamos viendo con <coughs> muchísima simpatía con un poquito o bastante envidia también, y las razones son eh, pues, elementales. ¿no? Por un lado, desde un punto de vista de la democracia, porque vemos que se está encarrilando eh, un proceso que bueno, eh, va a culminar, debe culminar, en el ejercicio del derecho a decidir por parte de, de, de este pueblo, que el pueblo catalán eh, decida y abra vías hacia su futuro, ¿no? un futuro libre y soberano. como independentistas también porque estamos viendo eh el importante contenido eh que está teniendo este mismo proceso en esta dirección, las dos diadas eh que están que han precedido y que han servido un poco de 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 motor eh a todo lo que se está expresando en buena medida, pues eh nos anima a seguir Eh, en esta vía soberanista, independentista. ¿no? Y como personas de informaciones de izquierda, pues porque en definitiva, y lo estamos comprobando sobre todo también en, en Madrid, porque sin soberanía es imposible que nuestros pueblos puedan desarrollar eh, programas sociales asentados en, en pilares firmes de solidaridad, de justicia social. Eh, desde Madrid a nosotros nos están imponiendo ahí en Euskal Herria eh, pues, eh, medidas completamente antisociales, recortes brutales. Eh, aprovechándose de unas mayorías políticas existentes en Madrid y, sin embargo, que en, en Euskal Herria solo tienen un refrendo de un 23% de la población. Esto no puede ser así. ¿eh? Los pueblos tienen que ser soberanos para ejercer, eh, tomar sus propias determinaciones en el terreno social, en todos los terrenos. ¿no? Eh, ¿Qué es lo que... cómo vamos a... a, a ver eh, qué, qué participación vamos a tener? En el, día 8. En, el en el debate bueno pues es un debate que nos va a parecer eh, interesante eh, nos tememos que el desenlace del mismo pues no va a ser muy satisfactorio desde un punto de vista democrático y de respeto a la personalidad eh, nacional de, de, de Cataluña pero creemos que puede abrir eh, bueno eh, eh, vías eh, puede abrir eh, eh, se pueden ver eh, en ese momento, bueno, eh, por dónde van a discurrir los próximos meses eh, en Cataluña, las posturas que allí vaya a mantener el PP, que son muy, muy claras, las que pueda tener allí también el Partido Socialista y el resto de grupos políticos, pues bueno, pues van a ser de, de interés el debate que allí se, se produzca. Por nuestra parte, el máximo de apoyo a esta, a esta medida. El presidente Mas ahir va dir que era una oportunitat d'or, creo que va ser la, la paraula, eh, utilitzada per, per explicar-se i per, per demanar si es que se eh? sí. Bueno, en relació a, a este mismo tema, claro, el 8 de abril vamos a estar en Catalunya muy Para ¿no? nosotros es un día importante y, y se va, vamos a seguirlo. Yo quería preguntarte, al margen de, de bueno, de tu, de tu formación política, que la, la actitud ya, bueno, antes de responder ya la intuíamos, ¿no? ¿Qué intuyes tú que puede, que puede pasar en ese, en ese ese día en el Congreso, quiero decir, primero, a, a ausencia, absentismo no habrá mucho, me imagino, ese día. No, no, no. Ese día creo que estar, supongo que estarán todos, en plan, Guerrero sí, además. Sí, sí, sí. Y supongo que también que ese día um, uh, a nosotros nos tememos, nos tememos de, tenemos la sensación un poco de, de ver un final negativo antes de que empiece. ¿no? O sea, intuimos que puede, también como tú has dicho, que puede acabar mal, pero que haya alguna vía abierta, que haya alguna posibilidad de que haya alguna sorpresa en positivo, ¿tú crees que, puede, que hay esa posibilidad que existe o, o también intuyes un, un final infeliz para, para nosotros? Pues, la bola de cristal que tengo yo es bastante bastante mala, ¿no? Pero no creo que vaya a haber eh, muchas eh, novedades en el escenario de lo que ya se ha evidenciado en votaciones anteriores, ¿no? Pues por desgracia el Partido Socialista Obrero sobre todo español bueno, pues eh, en una proposición de ley que presentó eh, Unión un, eh, Progreso y Democracia, eh, ya afirmó al 100% que, está, eh, bueno, que defiende una única soberanía para el Estado español y que esa es la que pesa. ¿no? Entonces, en relación con eso, la entrevista también que vimos en la televisión entre Felipe González y el presidente Mas fue bastante significativa en, ese, en esos términos. Yo creo que eh, en lo que es eh, el posicionamiento de esa fuerza, pues no va a cambiar, por desgracia, eh, nada. Pero bueno, eh, todo puede ocurrir en el, en el Congreso. Allí ha habido eh, momentos en los que, de lo que se decía la víspera a lo que se ha dicho dos días después, pues han cambiado posiciones. Esperemos que ocurra algo de esto, pero no somos muy optimistas. socialistes. Sobre aquesta qüestió... Oh, o sobre, jo creia... o sobre Navarra, Sí, sí, jo és, quería, ell canviar, sí quería cambiar un poco de tercio sí, sí. salir del hemiciclo de los leones. ¿eh? irse a otro hemiciclo que no ha sido menos pacífico, menos que que no ha sido más pacífico en los últimos semanas y meses, ¿no? Que es el Navarro. Sí, sí. Allí bueno, ha habido este proceso por una presunta corrupción, por unas injerencias del gobierno y de en concreto de del partido que gobierna en la Agencia Tributaria, que es que en Navarra recauda todos los impuestos, cuidado, no estamos hablando de otra agencia tributaria. Y eso ha generado una crisis política importante que se ha saldado al final con un reforzamiento de UPN y el evitar que, que haya habido una moción de censura. Pero en cambio tengo entendido que se han hecho algunas encuestas que están dando sorpresas en el resultado, en la proyección que esta crisis puede tener en el futuro. Es decir, el gobierno se ha salvado ahora, pero parece ser que esta crisis le puede pasar factura cuando se convoquen realmente elecciones, porque... Creo que hay una bajada de UPN, una bajada del PSOE y una subida de los grupos abertzales. ¿Usted tiene datos sobre esto? Bueno, empezando eh, por eh, la primera parte de la pregunta. La parte de la corrosión. Sí. En eh, la crisis política eh viene de atrás. Eh el estallido último ha sido debido a esto, a las presiones Eh, evidenciadas y confesadas por nada más y nada menos que la directora general de la Hacienda Tributaria de Navarra, o sea, la segunda persona con poder, con poder eh? Eh, señalando cómo tanto la consejera eh, del departamento como la propia presidenta del gobierno habían eh, realizado sobre ella pues, eh, presiones, presiones eh, encaminadas a obtener determinados tratos favorables a algunas empresas y a, y a su propio partido. ¿no? Entonces, esto ha sido el detonante, pero la crisis venía ya de atrás. ¿no? Ya el, el Gobierno, en su inicio, en, este, en esta legislatura, había sido un Gobierno de UPN PSN, se había roto, habían echado al PSN de allá. Eh, se llevaban dos años en los que eh, el Parlamento constantemente estaba adoptando re, resoluciones y aprobando leyes eh, opuestas a lo que el Gobierno estaba practicando. En leyes que después han sido recurridas por el gobierno de, del PP, que salía así a echar una mano a, a UPN, y esto ha sido dos años de constantes sobresaltos. Esto ha sido ya lo último, el detonante, y la crisis ha estallado por, todas, por todos los lados. ¿no? Es interesante señalar eh, una cosa: la postura del Partido Socialista de Navarra y el Partido Socialista Obrero Español. ¿no? El Partido Socialista Obrero Español hace siete años. Eh, también eh, echó por tierra una posibilidad. Asistía a un acuerdo ahí en Navarra entre el Partido Socialista Local, Nafarra y eh, Izquierda Unida para hacer un gobierno alternativo al de UPN. Y desde Ferraz se anuló eso y se obligó al Partido Socialista de Navarra a favorecer eh, el acceso al poder nuevamente de UPN. Esto hace siete años. Y ahora ha ocurrido otra vez eh, lo mismo. Por unanimidad. Una el... ¿Está prisionero el PSOE del PP de eso? el PSOE del PP, yo creo que sí, yo creo que lo han dicho expresamente, el ministro del Interior ha dicho que Navarra es una cuestión de Estado, es estratégica, es decir, cualquier cosa que pueda alterar un poquito allí eh, los niveles de estabilidad política son entendidas en claves de Estado como si estuviera el ejército marroquí atacando a Ceuta y Melilla, o sea, de este, de este pelo o más. Y que, que la alianza en Bildu es, eh, es el papu. Entonces, sí. No? És a dir, sí, uh, sí. Aquest, aquest ha sigut el tema. ¿no? El, no, el, maligno, el maligno, para unas cosas es eta, en Navarra, hablando de política, es bildo, ¿no? el, el maligno. ¿no? Entonces, ahora también ha ocurrido lo mismo. En contra de la decisión unánime del Comité Ejecutivo del Partido Socialista Navarra, Ferraz dice que al que vote en contra de lo que ellos dicen, a la calle, expediente. ¿eh? Entonces, claro, esto va a producir. te has hecho referencia a estas encuestas que hablan de una bajada del Partido Socialista de, de UPN, pero del Partido Socialista de Navarra es que no van a quedar ni las cáscaras, ¿no? Seis Porque... diputados que le daban, ¿no? En unas estas encuestas. Pues sí, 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 sí. A estos niveles estaba bajando y junto a eso, a un ascenso de lo que es toda la oposición, de lo que es está representado allí hoy por eh, Guerovai, por eh, Bildu y por eh, Izquierda izquierda ¿no? Entonces. pero a ellos no les importa tanto esto sino evitar en todo momento que pueda darse esos niveles de acuerdos que desestabilicen el mapa institucional de Navarra en un sentido más favorable a unas salidas conjuntas con el resto de territorios hermanos con los que históricamente pues bueno, han mantenido unas relaciones bastante más fraternales que las que las actuales, ¿no? Volviendo, sí, sí. volviendo a tu libro, perdona, <coughs> dinos a alguien a qui no le gustarà leer el libro. <laughs> Hombre, eh, yo creo que a la mayor parte que no les guste leerlo no, no lo van a leer. pero uno especialmente a quien no le gustará leer el libro. No eh... Le gustaría. A quien no le gustaría. A quien no le gustaría, hombre. Yo creo que al ministro del Interior le va a gustar muy poco. Al ministro de Justicia, tanto o menos. A esos dos en especial van dedicados dos capítulos de libro. Entonces, yo creo que. Ya me he respondido, bueno... ya me he respondido. Sí, no, yo volviendo al 8 de abril en el País Vasco, ya hubo hace cuatro o cinco años una experiencia similar, no era lo mismo. Pero bueno, el plan Ibarreche que también. tentaba un referéndum que era un poco distinto porque habían dos preguntas, bueno, dos preguntas sí. como aquí, de que la primera estaba dedicada al fin de alegado de ETA y la segunda era un acuerdo democrático para luego derecho a decir, para luego referéndum, o sea, era en, en, tres, en tres etapas. Pero bueno, en el País Vasco for len tacari a defender la proposta i aquí en, en Catalunya s'està generando una polèmica sobre si el president de la Generalitat Torquemàs deve ir en persona a defender la proposta del congrés finalment serà que no. Doncs mi pregunta és creu usted que el president de la Generalitat com a màxima autoritat política de Catalunya com a major impulsor del del referèndum deveria ir a defender el proyecto en el Congreso, y no solo eso, sino que además debería ser respondido por los líderes de los partidos españoles, empezando por Rajoy, Rubalcaba, etc. O dicho de otra manera, ¿cree usted que el ciudadano o los ciudadanos nos merecemos un debate, un debate perdón, por decirlo así, con los primeros espadas de la política catalana y española? Sí, bueno, no, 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 Creo que no debería entrar en, en el tema este. Bueno, pero como ha tenido la experiencia del plan Ibarreche, que él sí fue a defender. Sí, sí, pero bueno, yo creo que es un tema interno. De, un tema interno el tema catalán, eh, sobre todo a, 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 a valorarse aquí, in situ, en el terreno, en el propio Parlamento, entre las fuerzas políticas, quien tienen que determinar quién es la persona más adecuada para estar allí, por, por su rango institucional o por algunas otras características. Yo no, no, no entraría en eso. Eh, sí, a señalar, eh, ¿no? Porque. Eh, el paralelismo puede hacerse en alguna medida, pero tampoco ni las épocas son las mismas, ni las situaciones son las mismas, ni el nivel de efervescencia ciudadana eh, que existe hoy en día en, en Cataluña, afortunadamente existía en aquellos momentos eh, en Euskal Herria. ¿no? Recordar que entonces eh, lo que se presentó en Madrid ni siquiera fue admitido a discusión, a debate, sino que fue directamente al cajón. ¿no? Muestra del desprecio total con el que Madrid está tratando los problemas de, de identidad, de soberanía de los distintos pueblos del Estado español. En esta ocasión, es evidente, parece ser que esto no va a ocurrir y que va a haber un debate. Nos alegramos profundamente de ello y esperemos que sea lo más positivo y lo más clarificador para el pueblo catalán. Ah, no se vaya, Sabino, ah, porque. perquè li crecen una última pregunta, però serà després de donar veu als espectadors que avui han respost a la pregunta del dia. Tenen remei les llistes d'espera, ho fem després que el conseller Boi Ruiz hagués explicat ahir en un balanç general sobre la sanitat què ha passat aquest 2013. Al final el focus s'ha posat sobretot en aquestes llistes d'espera i, òbviament, el focus s'ha posat en la part que funciona menys, per bé que, com recordava la Milagros al principi, cal recordar que la sanitat pública, les coses urgents... És sí. excel·lent. Eh, eh, fan via, eh? però sí. això no treu que que hi hagi coses que no acaben de rotllar prou. Per exemple, la Montse de Reus entén que la gent que està en una llista d'espera per una operació estigui cansada, però vol remarcar que si en algun cas, mira, és urgent, l'operació es fa ràpidament. Ens ho diu la Montse de Reus. El José de Vilanova del Vallès opina que les llistes d'espera només es podran reduir si es fa una reforma estructural de la sanitat pública, però de moment ningú s'hi ha atrevit. La Maria Antònia de Navarcles creu que s'hauria d'actuar d'una vegada amb les llargues llistes d'espera. No pot ser que en un cas com el de la seva mare, 91 anys, que pateix arrítmies, ja ha estat ingressada, sigui ella la que s'hagi de moure per fer que avancin la visita al cardiòleg, que demanada al febrer li donaven per l'octubre. El Josep de Barcelona. Les llistes d'espera sí que tenen remei, però no es podran eliminar mai del tot. Els temps han canviat i s'han de buscar noves fórmules. I afegim aquesta l'opinió de l'Àngels, que ens truca des de Vall Àngels, bon dia. Hola, bon dia. Bon dia per tots a la taula. Eh? Gràcies. Bon Vostè dirà. Mira, jo el meu cas, eh, plantejant amb el meu cas personal, eh, porto quatre anys, he estat quatre anys en llista d'espera, quan sento que són sis mesos o un any, jo, Li... de veritat, m'he tingut indignat bastant. puc preguntar per què? Per, per, per quina operació? Per la, meva, per la meva operació va ser una placa i, tur, i un tur, tornell, una placa i un, una placa i uns tornillos al tornell. Uh, consideraven que no era una operació ràpida ni necessitava urgència, però al meu cas el peu cada dia pitjor, no podia caminar, era demostrable que aquell peu no estava bé, venga a queixar-me, vinc a anar, al deixa del client de l'hospital... Bé, bueno, resultats, m'he mogut molt i no m'ha servit per res. Al meu cas, al Fa dos anys em van cridar per operar, vaig dir, bueno, he estat de sort. Uh, resulta que me crida, me fan totes les proves, i al cap de quatre mesos me truquen i diuen que ho sent molt, però que m'he que esperar més, que no saben quan m'operaran. La meva indignació ja va ser en estat de nervis, mal humor, vaig tindre que moure moltíssim, moltíssim, i al final pues, resulta que després de moure'm, de moure'm, de moure'm, ara el dia 18 d'aquest mes, al final he aconseguit que m'operessin. O sigui, l'acaben uh, jo... d'operar? m'acaben d'operar el dia 18 d'aquest mes, eh? Eh, però fa 4 anys i mig que he estat així, i jo penso que quan es parla d'estalvis, de la sanitat, que hi ja ha recortes, en el meu cas concret, jo parlo de ningú més, eh, s'ha fet prosoperatoris, eh, el que et fan abans d'operar, que si el tores, que si les analítiques, amb una vegada, la primera vegada, tot això ha sigut llançat. Fer, tot això s'ha perdut. Clar, perquè com li van, li van ajornar, li van anul·lar, ha tingut... Li van anul·lar, s'ha tingut que tornar a, fer tot una altra vegada. A vegades sí, a on estan estalvis? No ho entenc. I després una altra cosa que voldria dir, que jo la sanitat pública no és gratuïta, la paguem tots, i molt cara. Vull dir que no és qüestió de que digui, oh, és que és gratuïta. No, senyor, la paguem molt cara. I referent a les llistes d'espera, que, que és veritat que és horrible, la solució amb el Vallès és que falta hospitals. A veure, a la mútua de Terrassa, parlo en concret aquesta, és impossible que absorbeixi tot Rubí, tot Valdorets, tot Sant Cugat, tot la part de Terrassa, és impossible absorbir perquè la població, amb uns, amb uns aquí, s'ha quadriplicat. No pot ser, és que ni els metges ni els quiròfonos donarien a l'abast. El problema està que falta hospitals. Clar, jo comprenc que la situació actual del país, parlar de fer un altre hospital, doncs Bé, bueno, suposo que no es pot ser. Però bueno, ho paga sempre el mateix, que som els pacients. Àngels, no moltíssimes, moltíssimes eh? gràcies pel seu testimoni directe, pel seu cas directe que, que hem pogut escoltar. I, I li hem de donar la raó a això últim que deia. De fet, sí. el conseller, una de les coses que va dir és que lamentablement la salut a vegades depèn de la pròpia genètica i de la més bona o mala sort que puguem tenir, i també del teu codi postal. Cosa que és injust, també, no? Sí, sí Perquè el Vallès en lloc... particular té un, una intensitat de població que jo crec que sí que, que necessita reforç dels, dels, dels serveis sanitaris. són els, les opinions dels espectadors i espectadores respecte a la pregunta al dia. Arriba el moment de provar i, i suspendre. Per tant, comencem pel, pel Carles. Doncs jo eh, aprovo, eh, aprovo, malgrat la mala notícia, de la defunció d'en Ferran Arinyo. En Ferran Arinyo, malgrat ser un home que va ser conegut i, i públic per la seva, pel seu barcelonisme, fou directiu del Futbol Club Barcelona sota la presidència d'en Raymond Carrasco i de l'Agustí Montal, fou un gran demòcrata, va ser fundador de Convergència Democràtica, va ser diputat al Parlament de Catalunya, però sobretot va ser un home vinculat a moltes innumerables iniciatives catalanistes durant tota la seva vida i va ser una gran persona i una, un gran lluitador pel, pel país i per Catalunya. provar los és una manera de recordar-los. És una manera de recordar-los. Bé, jo aprovo també la campanya Signa un vot, Signa un vot per la independència, que és una campanya que organitza l'Assemblea Nacional Catalana, que aquests dies eh, se'ns diu que està en el punt de mira i que podria ser objecte d'algunes temptacions autoritàries des de l'Estat. el País Basc hi ha hagut algun precedent. Uh, I que tothom sàpiga que el dissabte i el diumenge pràcticament la majoria de poblacions del país hi haurà gent disposada a recollir aquestes signatures. I si de passades volen fer socis de l'Assemblea per evitar que ningú tingui males temptacions, doncs millor que millor. Aquests últims dies han sumat 3.000 socis nous. Eh? Arran, de... Arran justament d'això. Crec... I crec que aquestes dades ja són antigues ah, i, que... i que ara deuen ser ja algunes més. Milagros. Jo també faig un aprovat homenatge. Eh? En aquest cas, a una persona que acaba de morir i que... que mereix aquest homenatge és l'alcalde de Bilbao, Iñaki Azcuna perquè penso que en aquests moments de crisi de la política i de la intermediació política, en el que hi ha tanta manca de lideratge i este tan... eh, trobem a faltar tant que hi hagi figures que exerceixen el càrrec comú eh, com a servidors públics i que sàpiguen unificar i que, que pensin que són alcaldis de tots els ciutadans i no només dels partits que li donen suport, doncs penso que es mereix aquest, aquest homenatge. Crec que en aquest cas ha de governat 15 anys, només cal recordar els que van anar a Bilbao fa 20 anys i els que hi tornen ara a veure com ha canviat la ciutat, com s'ha transformat. Ha sigut una de les transformacions amb la de Barcelona més espectaculars que hem tingut i això s'obre d'una idea clara d'un alcalde que vol aconseguir uns objectius. La seva proximitat, l'empatia, crec que té molt a veure en uh -huh. que, durant... que era metge, que era metge radiola, que va estar treballant i va dirigir en els anys 80 a l'Hospital de Cruces, que llavors era una ciutat sanitària d'aquestes complicades, i després ha dirigit la ciutat de Bilbao. Penso que val la pena ressaltar quan hi ha un bon polític, ara que hi ha el desprestigi de la política, dir, no senyors, hi ha maneres de fer polítiques que es poden emular i que es poden copiar. Maria La Pau. Jo avui també vull aprovar. Eh, I vull aprovar un tema que es noticia als diaris, o almenys alguns diaris d'avui mateix, i és l'augment d'inversors estrangers a Catalunya. Eh, això es contraposa una mica amb el fet que a Madrid, en canvi, han disminuït d'una manera bastant significativa. I, I vull fer referència al fet que eh, quan es parla de la possible eh, del procés sobiranista de l'independència a Catalunya, des de Madrid es ressalta molt que Catalunya seria molt poca que no hi hauria inversions, que sí. i que de moment, en el, en el moment en què estem, eh, el que passa és que és justament el contrari, que aquí està creixent, com creix l'activitat de l'aeroport del Prat, i la de l'aeroport de Madrid està en franca decadència, no? dades que coneixia, Són dades que sabem. Miquel. Sí, jo continuo amb els aprovats frívols, però crec que tenen el seu interès. No? En aquest cas, una companyia que es diu Dinner in the Sky, que seria com sopar al cel, no? que es dedica a organitzar lloc que em podria dir en català esdeveniments, però en català diu en castell hi ha un event. Allà dalt hem de sopar? Eh, exactament, és una foto de Brussel·les, Bèlgica. No. A veure... Per què? per haver innovat, ara que has demanat tant la innovació, en l'àmbit de la restauració. Ella ha inventat el restaurant Efímer. De fet, ja fa quatre anys que ho va inventar i a Barcelona, el 2012, va haver-hi alguna experiència que va sortir relativament bé. El cas és que aquesta mena de restaurant Efímer s'ha consolidat i han fet diguem, esdeveniments d'aquests restaurants efímers de diversos llocs, entre París, Toronto, Estambul, Mèxic, Cine, Londres, i ara torna a Bèlgica. El restaurant Efímer pot ser també amb una terrassa o un tramvia que va donant voltes per la ciutat mentre tu vas sopant qui vulgui anar pot anar-hi. Queda aprovat. Del 2 al 29 de, de juny, a Bèlgica, la fotografia és exactament aquesta, 20, 20 persones han de tenir condicions. Has de pesar sí, sí. menys de 200 quilos, és a 45 oh, metres penjat d'una grua. Has de tenir metro 40 d'alçada, com a mínim. Bueno, Has sí, d'acceptar eh. que no et pots aixecar perquè vas, per, perquè Ay, vas lligat. Jo em sembla Home. que la, la idea és interessant perquè quan els restaurants els busquen arrelar-se, perquè pensa que el negoci és arrelar-se amb un bon territori, aquí es diu, no, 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 el pot... futur és el restaurant Clínex, d'us ha de llançar. Ai. I, i vol no per, pots, per tampoc pots per anar Però, no, que no. Que no. Per un sopar romàntic té... I, i si estàs lligat. Ah. Sí, és, és Està un bon lligant, un lligant. negoci. S'ha de dir que l'entrada costa... Bueno, el sopar costa entre 300 i 500 euros, però ja sap que al cel ah, mai gratis. Uh, acabem. Només una pregunta, Sabina, al quadre. Es tornarà a presentar? Se volverà a presentar? Eh, no. ¿No? No, es una decisión es que una, la tengo que tomar. Sí, bueno, yo estaba muy tranquilito jubilado con 61 años y prejubilado. Prejubilado, sí. Entonces eh, me las prometía muy felices con mis cursos de guitarra, mis salidas al monte todas las semanas, mi natación, tengo la espalda mal, mis cervecitas, mi café con leche y tal y cual, muy tranquilo y por esas eh, circunstancias de la vida Bueno, pues eh, me propusieron esto en una situación política un poco complicada. Y bueno, pues me tocó, vamos a dejarlo ahí, me tocó encabezar la lista. Y bueno, pues estamos haciendo ese trabajo ahí en el Congreso, arrojado a los leones. Y bueno, esperemos que para cuando termine no haya leones, eh, que ese sea otro marco, que Cataluña tenga el suyo propio y que en Euskal Herria podamos tener un Parlamento no rodeado de esas fieras, sino con. Bueno, pues con con soberania y con y con drets propis. Gràcies per venir a compartir part de l'experiència al Congrés dels Diputats, arrojado voluntàriament a los leones que que di eh, que voste iba a parquè va voler i per haver escrit també en un llibre per aquí, per aquí ho volgui compartir. Gràcies. Moltes que vagi gracias. molt bé. Son les 11:00 en punt. Elena, continuem amb tot i pendents perquè d'aquí una hora hi ha ja sorteig de Champions. Doncs, efectivament, d'aquí a una hora, a les 12 en punt connectem ja amb la ciutat suïssa de Nyon. No I a veure volien, volien fer la porra aquí, però, però el Carles Vilarrubí ha dit que és igual, que el Barça podrà amb qui no, se li posi Jo poso la samarreta com l'última vegada, si voleu fer la porra. Jo poso la samarreta. volem samarreta, tu jo Jo poso la samarreta i vosaltres feu la porra. Com la, la, darrera vegada ho vam fer així, eh? Jo vaig posar una samarreta i vosaltres vareu fer la porra. Ah, bueno, jo, jo no sé de nice. què va perquè no hi era, Helena. Doncs és... perfecte. L'Helena ho volem fer la porra així que ràpidament, si et sembla, Lídia, tots els teus contertulis que facin o que donguin un resultat... I Ara hem de fer la porra. Sí. Si sí, tu no hi eres la darrera vegada. Veure, I jo, jo a la propera tertúlia portaré la samarreta. Exacte, molt bé, Carles. Endavant, doncs, comencem, no sé, per la Maria Pau Jané, per exemple. Espera, que ai, estic buscant ai, els ai, partits. Ah, per què hem de fer en públic? No, ama, però Madrid-Barça, no Madrid-Barça. Madrid, no, no, si només són Madrid i Barça. Ah, són Madrid i Barça. Ah. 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 Jo parlava de la Champions, no. eh? Ah, ah No, no, Madrid-Barça, no, no, el Madrid-Barça. Madrid escolta, es és igual. Eh, escolta, Helena, Helena, sí. continueu amb el programa, perquè si no ara aquí farem un embolic. Jo m'ho apunto i, i so, faig de notària. El Juanjo López Burniol em passa els poders. Escolta, a veure un moment, Lídia. La gràcia és que els espectadors també ho sentin i ho escoltin. Així que a veure, va no, sí, no robarta no temps. A veure. Vinga, va, va Madrid, Barça, va, Madrid vinga. Qui comença, va, que el Madrid passa. Vinga. Què comença? Ja, no sé, amb el que voldria. Madrid 0, Barça 6. Oh, zero, no. 6. <susur> 0 6. 0 uh, 6. Miquel. Jo com que vull guanyar la, la samarreta i posem 0-0. 0-0. Uh, Joan Manel. Ah, jo 1-4 un a quatre. El Sabino que també participi. Eh? Sí, sí, clar, sí, ja milagros. Pensar, sí. Jo un eh, eh. a dos. Un a dos. No serà fàcil, eh? No serà fàcil. Uh, Sabino. Vale, repetir, yo había pensado eso, no voy a cambiar. No, no. Una, pues escolta, m'ho bueno, he tu... si, si no traigo dos... Eh, jo traigo dos camisetas. Si, si ganen dos, traigo dos. Tu jugues també? Jugues? no, jo, jo no. no. Jo porto la samarra. doncs queda apuntat. Uh, queda Lídia queda apuntat. i tu, tu Lídia. Lídia. Jo? Jo dos a dos, va. Un empat a dos? Sí. D'acord, sí. molt bé. Jo ja vaig en el seu moment Dona el